Como cogieron. Que piula, papi, pip, pip, pip. Sí. Vale. Me recordo l'any passat al joyero, que anava també pujant un porc follats, que anaven tots, i una curva d'aquesta es va trobar un camió, te'n recordes? Sí, sí. Que va liar un pollo també. Sí. Aquí la sort que hi ha és que no hi ha massa, si no. Però sí. Bueno, però et surt un i... Ja. Diu també, diu, oh, hòstia, que maco, has vist allò? Jo no hi veig res. Clar. L'únic que dic és que vas ja gastant de pneumàtic. Sí.